En l'era digital, les pantalles són finestres que estan obertes al món i ens permeten fer moltes coses. Treballar, compartir i mantenir el contacte amb la família i els amics. Ei, àvia! Fins i tot pots aprendre suec, per exemple. I, naturalment, també ens permeten entretenir-nos, veure una pel·lícula, escoltar música o jugar a algun videojoc. A vegades tenim mals hàbits, però les pantalles s'han convertit en una part essencial de la nostra vida diària i ens han ajudat a superar algunes situacions complexes. Aleshores, com podem ser més raonables i ajudar els nostres fills quan es tracta del temps davant la pantalla? Perquè sí, és possible establir un cercle virtuós per a tota la família i quan es tracta de videojocs tenim alguns consells per a tu. El primer, coneix tota la informació sobre els videojocs. Bé, quantes més coses sàpigues sobre els videojocs, millor podràs comprendre els jocs als que juguen els teus fills i així els podràs acompanyar i supervisar de la millor manera. El segon, instal·la sistemes de control parental. Es poden trobar a totes les consoles. Gràcies a ells pots mirar la classificació PEGI dels jocs per triar quins jocs poden jugar els teus fills. Pots establir el temps del joc i supervisar l'accés a internet i les compres en línia. Tercer, aprèn de memòria la informació que trobaràs en aquest lloc web per convertir-te en tot un expert en els videojocs. Aquí trobaràs tot el que has de saber, perquè sí, tenir més informació ens permet supervisar millor i usar les pantalles de la millor manera possible. I el que és més important, agafa un comandament i juga amb els teus fills. Tens totes les eines a l'abast, però el mestre de la pantalla ets tu.